Volíem parlar també de dues qüestions que es donen fora de l'àmbit directe del Parlament de Catalunya. La primera, la que fa referència a les agressions feixistes. Hem patit, la darrera setmana, els darrers deu dies, agressions feixistes a Nou Barris, agressions feixistes a Manresa i aquesta nit agressions feixistes a Verges. Des de l'octubre fins al desembre, eh, documentades també 140 agressions feixistes. Per desgràcia, aquest és un fenomen que s'ha donat sempre en els darrers 70 anys d'història vinculat a aquells, a aquelles que volen lluitar, que volen lluitar per una societat més justa, que, pura, que volen lluitar per una nació alliberada, al cap de la fi, que volen acabar amb l'estatut quo o com a mínim que volen lluitar per millorar les seves condicions. La resposta que se'ns dona sempre és els atacs feixistes. Volem, això sí, també deixar molt clar que pensem que aquests atacs feixistes s'estan emparant en un discurs en el qual s'està cridant a netejar l'espai públic d'expressió política i que, per tant, es justifiqui o no es justifiqui aquestes agressions, perquè sembla que hi ha alguna que fins i tot ja no provoca condena en algun grup, grup, polític d'aquest Parlament, doncs també el fet de cridar a netejar els carrers d'independentisme és una, eh, o un exercici que, al cap i a la fi, està obrint el camí per les agressions feixistes. I volem també fer una força de eh, crítica als Mossos d'Esquadra o als seus titulars polítics, el senyor Buch, que a dia d'avui encara no ens ha dit què està fent en relació a aquestes cada vegada més nombroses agressions feixistes que pateix bona part del país. Hem pogut veure com a manifestacions absolutament pacífiques els Mossos d'Esquadra encapsulen a militants que encapsulen a manifestants, però, pel contrari, podem veure com, per desgràcia, ells i les feixistes cada vegada es passegen més pel país i cada vegada cometen més agressions.